el verd, arriba l'hora, em dóna el cava i el poso en fred. I arriben l'ec... D'un temps ençà, el seu nom comença a sonar amb força, sobretot arran de la campanya viral que promocionava el seu primer disc i la cançó homònima Jo mai mai. Parlem de Joan Dausà, locutor i actor que ara s'estrena com a músic acompanyat dels Tipus d'Interès. Però d'on surt Joan Dausà i quina és la seva història? La història és el passar de versionar cançons de Serrat i Lluís Llach a plantejar de tocar cançons meves, i ja que ho faig, doncs, trucar a músics amics que tenia al voltant i proposar-los si em volien acompanyar. En aquest cas, doncs, el Martí Maimó dels Manel, la Carol Durant de la Carrau, l'Àxel Pi de Sidoní, l'Eloi del Cotxe Rojo, i amb una finalitat, que és gravar un disc junts. I obro la porta a la Judit, avui ben sola, m'encanta el teu vestit. I va arribar quan sona taula. El grup va fer unes primeres cançons a correcuita per presentar-se al concurs Sona Nou. Després, amb la calma de l'estudi, van enregistrar un disc que deixava enrere el so pop per acostar-se a un so més cru, partint del piano i la veu. El resultat és un disc que desprèn una certa nostàlgia. A vegades és molt interessant parlar de la tristesa. A mi em sembla més interessant que parlar de l'alegria, perquè hi trobo més material dramàtic. Per tant, sí que ha sortit un disc que parla de la tristesa, però no pretén ser trist. O sigui, convida a superar la tristesa i creure que tot té un sentit i tirar endavant. Per tant, per mi l'última frase del disc, aquest "encara hi som a temps", que repeteix la Clara Segura, per mi és la més important del disc. Encara hi som. Joan Dausà compagina diverses feines, però diu que ara li agradaria superar l'anècdota del Jo mai mai i poder-se establir en l'actual escena musical. Una petita anècdota com va ser un concert solidari a l'Ufegas ha arrossegat tot aquest projecte. Per tant, ara em deixo portar per la música, però jo penso que al final la conclusió de tot plegat, perquè jo segueixo treballant de presentador, d'actor, de locutor, és que sóc un comunicador, o sigui que disfruto comunicant. Llavors, transmetre un missatge, ja sigui a través d'un discurs escrit, d'un text també escrit, o d'unes cançons que en aquest cas escric jo. Per tant, potser en aquesta part de la comunicació és on m'estic descobrint a mi mateix, perquè dic, hòstia, si puc utilitzar el meu propi text, no? I aquell dard emmetzinat se m'ha clavat al cor i ho reconec i faig un i veig que tots riuen de cop, però la Judit aixeca el got, em mira i diu, jo mai mai no he pensat que seria més feliç al teu costat. Jo mai mai no he pensat que seria més feliç al teu costat. Joan Dausà es nodreix molt de cançó d'autor, a part dels dos referents ja mencionats, però Rufus Wainwright, Anthony and the Johnsons, ben pronunciats en anglès, Leonard Cohen, Jacques Brel, o sigui, tota una cançó, inclús Pedro Guerra en els seus moments, no? Tota una cançó escrita des de la, potser, solitud de la persona que escriu, pensada des del missatge d'un mateix, que potser és el que té la cançó d'autor que a vegades no té la banda, no? Que és aquesta veritat personal, que no vol dir que sigui autobiogràfica, però sí que surt des de tu i des de tu la comuniques. Per tant, les meves influències serien aquestes. També m'agrada molt Divine Comedy, Bon Iver... Aquest disc recull cançons de desamor que neixen d'un racó ben personal, records tristos i aquell punt d'esperança final. En definitiva, històries de gent normal. Ara la gent diu que es parla del quotidià, no? Però és que el quotidià se n'ha parlat tota la vida, no? La mateixa cançó de la tieta és la cançó més quotidiana que ha existit, la més preciosa que s'han fet. I això, la gent no tira enrere per buscar les influències, estem viciats a buscar... Ostres, està copiant aquest, no? Perdona, jo vinc de més enllà, no? El que passa que, com que coincidim en el temps, i si a sobre tens a dos amics de Manel que t'estan donant un cop de mà, sembla que, però no. Ara trobes a faltar i es borda el talent. Joan Dausà és força polifacètic. Una de les seves feines ha estat posar veu a algun personatge televisiu. De fet, si pareu atenció, potser la seva veu us sona una mica. No ho sembla, oi? Només que puja una miqueta, ja es converteix una mica el Xavi, però és... baixa una mica el to, és veritat que és la clau.
I penso que és el secret. També està bé que passi, perquè si no, el disc no ens l'hauríem pres en sèrio i diríem, hòstia, el Xavi Masdéu, no me'l crec, no? No, el Xavi Masdéu té un punt més amunt i si hi ha sort, potser torna, s'està parlant, aviam si es fa la tercera temporada, que estaria molt bé. Pobre Xavi, en què més li segueix passant. Però sí que és veritat que la son, la veu potser no ho recorda, però les històries del disc també tenen alguna cosa de Xavi Masdéu, perquè tots som Xavi Masdéu, aquest home loser que intenta tirar endavant, però sempre li passen coses, però segueix intentant tirar endavant, doncs una mica sí que hi és en Xavi aquí també. Sense que et digui.